Aquí al Parlament Europeu he tingut la sort de poder anar a les comissions que vaig escollir, que són Economia i Transports. I aquestes comissions estan lligades a l'especialització que jo tenia abans com a professor. Aquesta cambra és més territorial que ideològica, és a dir, pesa molt més el component nord-sud que no pas el component dreta-esquerra. I de fet, una altra cosa que m'agrada molt del Parlament Europeu és que no hi ha disciplina de vot. El grup dona unes orientacions, però després jo em dec en primera instància als meus electors. En aquests primers mesos de la Comissió d'Economia he pogut participar en un dels paquets legislatius més importants que s'estan tramitant en aquesta legislatura, que és tota la regulació financera. Què ha fallat en aquesta crisi econòmica? Ha fallat la regulació. Per tant, hi ha arguments, hi ha incentius racionals a que, diguem-ne, aquesta funció supervisora i reguladora també es faci a nivell europeu. I d'altra banda, la Comissió de Transports ara estem definint i es definirà una qüestió importantíssima per a Catalunya, com és la futura definició dels corredors ferroviaris prioritaris de mercaderies del continent europeu. Històricament ha sigut una reivindicació catalana de que els ports valencians i catalans poguessin estar units amb el cor d'Europa amb un tren de mercaderies, específic de mercaderies, amb ample europeu. Un altre compromís que vaig adquirir amb els meus electors va ser lluitar perquè la llengua catalana sigui finalment reconeguda i oficial en el Parlament Europeu. I una altra de les tasques que aquesta setena legislatura del Parlament Europeu ens ocuparà és que en els dos últims anys de legislatura, 2011-2013, s'ha de redefinir tota la política agrària comuna. Aquesta qüestió ja m'ocupa ara, he fet moltes preguntes a la Comissió Europea sobre aquestes qüestions. Intentaré mitja legislatura passar de transports a agricultura per ser actiu i present en aquesta comissió. I, diguem-ne, aquest és un tema, jo que vinc del Pirineu i vinc de pagès i tinc amics meus que s'hi dediquen, diguem-ne que és una de les raons que em van portar, que em van fer decidir a mi a l'hora d'acceptar la invitació que em va fer Convergència i Unió per venir al Parlament Europeu a construir Europa, amb el meu granet de sorra, però també a defensar els interessos locals catalans en el Parlament Europeu.